Bueno, mireu, queridos míos, ladies and gentlemen, estem en el Indiana Jones Alcoyà, en Javi Pascual. Javi, querido, com està el tema, tio? Has estat d'excavacions arqueològiques en Almeria i què haveu trobat? Pues hem estat en Antas, en Cabezo María, que era és un volcà, el que passa que ja estava dormit, i hem trobat el que pareix ser un complex religiós del primer culte cristià en Almeria. Hem trobat una basílica, estructures que podrien ser d'habitació, d'almacenatge, hem trobat de tot. Que tela, i de quin segle més o menys estaríem parlant? Estem entre quart, sext, més o menys. És a dir, el que seria la caiguda de l'imperi romà, l'inici del poder visigòtic, però sobretot un poder, diguem, dins del marc bizantí del Mediterrani, una zona... Exactament, sí, exactament. I, bueno, les troballes hem tingut crismons i de tot, és a dir, que... Un dels primers, inclús, a veure, sí que n'hi han detectats altres, però dels primers assentaments cristians en la península ibèrica. Sí, i pensem que el culte marià està per demostrar, però... I heu trobat àmfores també, el que no heu trobat, em comentava, no heu trobat ninguna necròpolis. Ninguna necròpolis, encara no, les excavacions continuaran l'any que ve. Ja. I tu has anat com a arqueòleg, quant de temps heu estat en les excavacions? 2 setmanes hem estat. 2 setmanes, i ara estan preparant-se les conclusions un poc i l'anàlisi. Les conclusions que es donaran el 17 de juny, així que en saber més, doncs ja... Ja tindreu una basílica, és a dir, dividida en 3 naves, inclús... Una basílica sencera, que m'ho he llegit. Buah, i inclús jo he vist que l'àbside estava excavat en la roca. Sí. I en terrasses, no? Sí, és mig rupestre. El cono volcànic fa aixina, pues van tindre que excavar un poquet en la roca, tant per a la basílica com per a les estructures. Tela, l'Indiana Jones Alcoyà, el col·lega, junta un altre equip. Quanta gent éreu en l'equip d'arqueòlegs? Vora 30. 30? 30 persones, sí. Uau, no és moco de pavo, no és moco de pavo. Vol dir que n'hi ha que seguir apostant per l'arqueologia, la història... Per favor. Per l'amor de Déu, i la cultura, L'arqueologia medieval, les postclàssiques. Total. Bueno, jo soc més de Roma, però no, te lo perdono. Escolta, i quan n'hi ha previst tornar allà a excavar i a fer? En maig de l'any que ve. Anirem de maig en maig. Així que en maig de 2026, la segona temporada. Olé, estarem atentos a Javi Pascual i els seus descobriments. Ell participa com a arqueòleg en un equip, però per a que ho coneguem els alcoians, que tenim a un arqueòleg descobrint coses interessants. Javi, pues supergràcies, de veres, Bueno, a vosaltres. Adéu.